Començo amb la gravació de la sessió, a partir d'ara s'està gravant i vaig explicant com crear l'activitat. El que he comentat abans, si teniu dubtes, preguntes, qüestions, sisplau, ho envieu al xat, jo ho comentaria i continuem amb la sessió. M'agrada que les sessions siguin dinàmiques, que la gent participi i qualsevol dubte no us el quedeu vosaltres, sinó que és important que el compartim, ja que amb aquest webinar estem 4 o 5 persones, és bo que entre nosaltres tinguem una interacció. Ok, doncs començo. Per crear una activitat d'un meeting és important que tinguem actiu la nostra aula global. Veieu, si no sou usuaris de la nova aula global, aquesta és la nova versió de la nova aula global, molt més visual, més usable, un disseny més atractiu que la que tenim actualment. I per activar una activitat d'un meeting, sempre en Moodle s'ha d'activar la visió, que implicaria en activar la visió. I en el moment que tenim activada la visió, canvien els paràmetres de l'aula i si apareixen a totes les setmanes o temes un link que diu afegeix una activitat o un recurs. Si ho veieu, diríem afegeix una activitat o un recurs. Si fem clic damunt d'afegeix una activitat o un recurs, se'ns obre una nova pantalla amb tota una sèrie d'activitats i recursos. Tota una sèrie d'activitats i recursos que tenim actius a l'aula global per poder-los treballar. I un d'aquestes activitats, perdoneu, vaig molt ràpid, tenim aquí Task at Work Meeting. Únicament seria seleccionar-lo i clic aquí a Afegeix. En el moment que ja hem fet clic en Afegeix, la mateixa pantalla ens mostrarà tota una sèrie de paràmetres per mostrar l'activació d'aquesta activitat d'un meeting, com són, per exemple, quin nom volem per la tasca. Aquí hi poso prova, que s'ha activat tot. Prova webinar. Prova webinar. Tindríem un resum. No és obligatori. Penseu, els camps que porten a l'estadís sí que són camps obligatoris. Amb aquesta nova global podem decidir també si volem que la informació que afegim al resum surti a la pantalla d'inici de l'aula. En aquest cas, només seria mitjançant aquesta icona. I ja entraríem ja amb opcions pròpies del Task at Work Meeting. La primera, quin tipus de tramesa volem fer o que volem que els estudiants ens facin? A qualsevol tipus de tramesa, una càrrega de fitxers o una tramesa de text. La diferència, càrrega de fitxers, únicament és que l'estudiant té un document Word, un document PDF, un document PowerPoint i el puja a l'aula. Tramesa de text significa que l'estudiant haurà d'entrar dintre de l'activitat d'un meeting, fer clic que vol afegir una activitat i en aquell moment se li activaria una pantalla com un navegador de text amb unes opcions i hauria d'escriure com si fos un mail per enviar-vos-el. La meva recomanació en temes de Task at Work Meeting és que marqueu sempre càrrega de fitxers, que us envien un document PDF, que us envien un document Word, un PowerPoint o un document tipus lliure d'ODT, però sempre que sigui un document que pugui ser llegit pel que puguis llegir els caràcters. Què significaria que puguis llegir els caràcters? Si puja una imatge tipus JPG o PNG, Task at Work Meeting no ho podria detectar. Sempre ha de ser un document tipus de text. Marcaria amb càrrega de fitxers. Nombre de parts, per defecte s'ha deixat amb una. Això significaria que l'estudiant ha de pujar un fitxer. La mida màxima dels fitxers és la màxima que tenim aquí permesa, que són 40 megabytes. En temes de documents de text, 40 megabytes és molt. En temes de vídeos són poquets, però en el nostre cas el que ens interessa és tema de text
i 40 megabytes és moltíssim. A no ser que amb aquest document de text s'afegeixin imatges, s'afegeixin gràfics, s'afegeixin etc, etc, que llavors sí que ocuparia molt més el document de text. Però, en principi, un document de text amb 40 megabytes té molt més de sol. Voleu permetre que es trameti qualsevol tipus de fitxers? Aquí jo recomano que deixem que no. Per què? Com permet pujar altres tipus de fitxers, per exemple, si un estudiant vol pujar una fotografia, si puja una fotografia que no és un document de text, pròpiament dit, el sistema li dirà que no és un tipus de fitxers correcte. Per això jo poso, voleu permetre que es trameti qualsevol tipus de fitxers, per defecte hem posat des de la factoria, el clic en dir que aquesta opció posi que no. Però també teniu l'opció d'activar-la i que sí que canviï qualsevol tipus de fitxers. Però la recomanació és que poseu no, perquè així únicament podran enviar fitxers tipus text, que són els documents que pots llegir Turnitin. I després també un apartat molt important que tindríem aquí, que és el de mostra d'informes d'originalitat als estudiants. Per defecte està posat que no, però vosaltres com a administradors de l'aula i com a administradors, com a professors, podeu decidir que sí. Què significaria això? Que els informes que genera Turnitin informant del plagi puguin ser visibles pels estudiants o no. La meva recomanació, després d'aquests 5 anys més o menys que portem d'experiència amb Turnitin aquí a l'aula, la meva recomanació és que poseu sempre que no. Per què? És un as que teniu a la màniga vosaltres perquè els estudiants no sàpiguen si han plagiat o no. O sigui, sempre vosaltres tindreu l'informe disponible i si detecteu que algun estudiant ha plagiat, l'aviseu al vostre despatx, parleu amb ell i li mostreu l'informe. No ja ensenyar les cartes ja directament amb el primer cop, ja posar les cartes damunt de la taula. Sempre és l'informe, vosaltres el teniu privat per vosaltres i si el voleu fer públic el podríeu fer. Però la meva recomanació és que sempre el deixeu que no. Després, si voleu visualitzar les qualificacions, amb aquest exemple. I després, si voleu actualitzar automàticament les qualificacions, puntuacions mitjançant el que... La meva recomanació és que aquests apartats no els treballeu i apunteu directament al llibre de qualificacions que té a l'aula i no qualificant directament dintre de l'activitat Turnitin. Tindríem aquí un apartat de qualificació, que és, si voleu, la puntuació, de 0 a 100, de 0 a 10, podríeu posar la puntuació que volguéssiu. Aquests paràmetres són comuns a totes les activitats on el professor ha d'afegir una qualificació. Tindríem la part de la tasca. Nosaltres havíem dit que només podríem enviar un fitxer i aquest nom el podríem, per defecte, sempre posa part 1, però nosaltres li podem posar el nom que sigui enviament, enviament. Important, les dates d'inici, venciment i publicació. Data d'inici, què significa? A partir de quin dia i hora els estudiants podran pujar un treball. Data de venciment, a partir de quin dia i hora ja no tindran permisos per pujar al treball. Data de publicació. Data de publicació ve lligada amb el tema de mostrar els informes d'originalitat als estudiants i les puntuacions. En aquest cas, si vosaltres no feu l'opció de mostrar els informes d'originalitat als estudiants, no us implicaria i marqueu, deixeu la mateixa data de venciment i data de publicació que sigui la mateixa data que té aquí, data de venciment i data de publicació, que sigui la mateixa data. Igualment, aquí podríeu fer que les notes màximes siguin sobre 100, sobre 10, sobre 5, i això ja depèn de vosaltres com avalueu. De moment, algun dubte, alguna pregunta, alguna qüestió? Veig que... Doncs continuo. Després tindríem l'informe d'originalitat, que aquest informe d'originalitat és on nosaltres ja definim com volem que generi l'informe i cada cop que generi l'informe.
Tenim, permet la tramesa després de la data venciment? Sí o no? Això ja depèn de la vostra permissivitat. O sigui, si li posem que sí, significaria que si un estudiant entra el 5 de maig, bueno, 5 de maig, podria enviar un fitxer. Si li posem que no, significa que el dia 4 de maig del 2017, a les 12:18, un estudiant ja no podrà pujar cap fitxer. Ja no podrà, de dir, ja se li ha acabat el plaç. Depèn de la vostra permissivitat. Tinc una pregunta. Sí, si permetem si permetem que ho pugin en posterioritat, a nosaltres ens queda constància de que això ha estat pujat en posterioritat? Sí, sempre sortiria marcat a quin dia i hora ho ha enviat i sortiria en vermell. Dintre de l'informe, ja ho veureu, després ja veureu com surt amb la informació de com pugen els usuaris les activitats, però sortiria marcat en vermell. Això ja depèn de vosaltres si permeteu que els estudiants tinguin pues, com un període de gràcia o el que sigui, de dir, a pujar un fitxer més tard. Ja depèn de cadascú. Després, tindríem la velocitat de generació dels informes. Dintre de la velocitat de generació dels informes, tenim tres opcions. Diu, genera els informes immediatament, no es poden repetir trameses. Genera els informes immediatament, es poden repetir trameses fins a data de venciment. O genera els informes en la data de venciment, es poden repetir les trameses fins a la data de venciment. Quina diferència és entre cadascuna? La primera, genera els informes immediatament, no es poden repetir trameses, és l'estudiant puja un fitxer i automàticament Turnitin l'agafa a la seva base de dades i genera un informe. Aquest estudiant ja no pot pujar cap fitxer més durant tot el període que té obert la tramesa, que té obert la tasca. Genera els informes immediatament, es poden repetir les trameses fins a la data de venciment. Què significaria això? L'estudiant envia un document, puja un document, el sistema, la base de dades de Turnitin genera un informe, però l'estudiant té la possibilitat de, durant el període que té d'obertura i de tancament, durant aquest període, pot tornar a pujar tants cops com vulgui una tramesa. Puja un fitxer, veu que no, que la idea que havia posat en un primer moment no era correcta, la torna a pujar i torna a pujar. I la darrera, genera els informes a la data de venciment, es poden anar a repetir les trameses fins a la data de venciment, significaria que fins que no es tanquin la data de venciment, el sistema no farà res. El sistema no genera cap informe, el sistema no actuarà. En el moment que genera els informes a data de venciment i es poden repetir trameses, igualment podria l'estudiant anar repetint les trameses, significaria que el dia 4 de maig, en aquest cas nostre, el dia 4 de maig del 2017, a les 12:18, el sistema agafarà tots els treballs enviats, els passarà a la base de dades i començarà a generar un informe. Recomanació que fem des de Factoria i comentem amb els professors perquè l'utilitzin. Marcar sempre la primera opció. Generar els informes immediatament, no es poden repetir trameses. Per què? Això és el mateix que un estudiant acaba un examen, t'entrega el treball, t'entrega l'examen, t'entrega el treball, i ja el mateix sistema crea un informe i el corregeix. Per què aquestes altres dues no les recomanem? Són bones igualment. Però en aquest cas, generar els informes immediatament, sí que et generaria l'informe, però l'estudiant pot anar repetint i pujant el treball. Si nosaltres sí que decidim que l'estudiant pugui anar repetint el treball, ens vagi enviant esborranys, etcètera, etcètera, sí que podríem fer aquesta opció. Però s'ha d'anar amb compte perquè cada cop que es puja un treball, aquest treball queda emmagatzemat dintre d'una base de dades. I si aquest treball ja s'ha pujat un cop i s'ha fet canvis mínims, el segon treball que es pugi, si s'han fet uns canvis molt mínims, detectarà que hi ha plagi d'un treball enviat anteriorment. Per això s'ha d'anar en compte amb aquest generar els informes immediatament, perquè si es marca aquesta opció, hauríem de dir a l'opció d'aquell sota que no guardi a un repositori que no guardi a cap repositori.
i la de generar informes de la data de venciment es poden repetir trimestres. Això significa que si algun estudiant doncs, va pujar en trimestres i vosaltres fins us desenteneu fins al darrer dia, i al darrer dia ja mireu les tasques enviades i ja miraríeu els informes enviats. La recomanació que fem nosaltres, la primera, l'estudiant acaba un treball, el puja i ja no pot tornar-lo a pujar. I ja immediatament vosaltres rebríeu un informe informant de si hi ha hagut plagi o no hi ha hagut plagi. També sempre recomanem que s'emmagatzemin els treballs dels estudiants dintre del repositori estàndard. Tenim aquí sense repositori, repositori estàndard, repositori institucional, on sigui aplicable. El repositori estàndard i institucional és el mateix. El que sense repositori significaria que si nosaltres tenim marcada aquesta segona opció, o la tercera, com no guardaria cap base de dades, l'estudiant pot pujar un treball, fa uns canvis mínims, torna, puja un segon esborrany, però com aquest document no s'ha quedat guardat dintre de la base de dades, no detectaria que hi ha hagut plagi del treball anterior. La nostra recomanació, guardar-ho sempre al repositori estàndard, perquè si jo aquest curs acadèmic creo una activitat i me la pugen els estudiants, si l'any vinent vull tornar a fer la mateixa activitat i algun dels estudiants es vol copiar d'algun treball anterior, detectaria que hi ha hagut plagi perquè pot agafar el treball de cursos anteriors. Una pregunta, és que veig que l'Héctor ha fet un comentari i trobo interessant. Què fem si passa això? Sí, el que a mi m'ha passat és que algun cop s'han equivocat de pràctica, m'han entregat la d'una altra assignatura. Per això jo quan ho he utilitzat he clicat la segona opció. Això és a mesura de que quan es va implantar, comento aquesta opció, els estudiants comencen a ser ja intel·ligents i ja saben el que... intel·ligents, perdona, l'expressió. Ja saben que hi ha Turnitin dintre de la universitat. I han descobert com portes falses per intentar plagiar alguns treballs. I algunes opcions serien aquestes. Si jo ja tinc pujat el treball en algun altre lloc i el pujo en una altra activitat Turnitin, com aquest treball ja està pujat en un altre lloc, em detectaria un 100% de plagi que s'ha pujat d'un altre document que jo he fet. I l'excusa que donen els estudiants és de dir, és que jo ja l'havia pujat, és que és el meu treball, perquè com s'ha guardat dintre de la base de dades, queda marcat que aquest treball s'ha enviat per un estudiant i marca aquesta opció. I és com una porta falsa que utilitzen els estudiants per dir, jo ja aquest treball, jo ja l'havia pujat, no sé per quin motiu em surt que hi ha plagi, perquè surt normalment 100% de plagi i no surt de les altres, quan surt un 100% de plagi ja marca que no sap de quines altres fonts s'ha copiat. Per això, si Héctor, si vols fer aquesta opció de que puguin tornar a pujar el treball, la meva recomanació és el que he comentat anteriorment, és que no guardis el repositori estàndard, sinó que sigui sense repositori. Perquè en aquest cas, sense repositori, com no ho deixarien guardat aquest treball que han enviat, no quedaria dintre de la base de dades i cada cop que el pugin, sempre significaria com si fos un treball nou que el sistema ha de gestionar i mirar-se que no està plagiat amb altres documents que hi hagi. Mancances que té això, el curs, com no ho guarda dintre del repositori, el curs vinent, si algú agafa el mateix treball, no detectaria que està copiat d'aquest treball i només detectaria de les fonts principals. Jo per això en aquests casos el que recomano és el fet de marcar que no puguin enviar més d'un cop. Nosaltres com a professors tenim l'opció d'esborrar aquesta pràctica i que la puguin tornar a pujar. O sigui, si un estudiant ens diu m'he confós de pràctica, m'he confós de fitxer,
vull tornar-lo a pujar, nosaltres com a professors tenim l'opció de dir t'esborro aquest fitxer, et torno a deixar activa l'opció perquè puguis pujar-lo. No sé si això aclareix aquests dubtes, Héctor. Ja et dic, els estudiants ja comencen a conèixer que la universitat utilitza Turnitin i què és Turnitin. I per això tenen aquestes portes falses que utilitzen per intentar salvar una mica si en el cas que hagin plagiat. Continuo. No sé si... Sí. Vale, que això que has comentat... Jo us comentaria que teniu l'opció, els professors teniu l'opció d'esborrar la tramesa i que la torni a pujar l'estudiant. Això és molt interessant. Seguim. Aquí també tindríem aquesta opció, comprovem els treballs en aquests marxos dels estudiants. Recomano 100% sí, podríem dir que no, però recomano 100% sí. Comparar amb internet obligatòriament. Comparar amb revistes, diaris i publicacions també. Comprovem el dipòsit institucional. Aquí significaria, si volem, el repositori institucional significaria tots els documents que estan pujats a la repositori, el RACO, diferents bases de dades que són pròpies de la universitat. Diríem si volem activar-lo o no activar-lo, ja dependria de nosaltres. I en aquest apartat exclou bibliografia, exclou material citat, únicament el que diem si l'excloem amb la bibliografia significaria que en el moment que quan facin un reconeixement de caràcters al programa i llegeixi ell bibliografia, diria a partir d'aquí ja no compto el que hi ha darrere d'això. Igual com el material citat, si nosaltres posem entre cometes, obrim cometes i tanquem cometes, ell interpretaria que tot el que ja està entrecomillat és un material, és una citació i no ho compta ell. Jo en aquest cas sempre deixo que no. Després hi ha l'important, que sempre comento a tots els professors que em pregunten sobre Turnitin. Al final, el principal valor de si hi ha plagi o no hi ha plagi, a part de Turnitin, és el mateix professor que ha anat fent un seguiment de l'estudiant durant tot el trimestre, durant tot el curs. O sigui, si veieu que hi ha un estudiant que potser té un tipus d'escriptura molt acurada, usa unes paraules massa detallades sobre algun tema i veieu que la participació a classe no és gaire potent per part de l'estudiant, això us ha de saltar les alarmes. O si veieu que té uns paràgrafs que estan molt ben estructurats, que tenen una coherència... Al final, el professor, el docent, és el primer detector de plagi en un treball. Turnitin pot ajudar perquè genera un informe i diu de quines fonts, però al final és el professor que detecta, llegint el material, els fitxers que han posat els estudiants, detecta si allò correspon a la capacitat que té o no aquest estudiant que ens ha enviat això. No sé si hi ha més. Doncs seguim. Tindríem opcions de Grademark, que són opcions de Grademark. En dintre de Turnitin no les tindríem actives. Us recomano sempre les puntuacions, fer-les directament de qualificacions dintre de Turnitin. És molt més útil, és molt més ràpid i no us donarà mal de caps. I aquestes són les opcions bàsiques que tenim sempre en totes les activitats Turnitin. Aquesta opció d'Outcomes està prevista que a la propera versió d'Aula Global ja no aparegui, per això ja no ho explicaré. Paràmetres com els del mòdul, si heu treballat amb Aula Global sabeu que això de visible significaria si volem l'ull obert o tancat, si és visible o oculta pels estudiants, si tenim grups creats dintre de l'aula, restriccions d'accés, si volem fer una activitat d'estudiants, etiquetes i competències. No em dedico a explicar aquestes opcions perquè més endavant es farà un webinar també per explicar temes de restriccions d'accés i competències
ja específic sobre aquest tema i no m'agradaria avui allargar-me sobre aquest tema de restriccions d'accés, perquè crec que és molt interessant un altre webinar que es crearà, que, bueno, que realitzarem per part de Factoria, on explicarem ja en detall aquestes opcions. Al moment que ja tenim configurats tots els paràmetres, cliquem a des dels canvis i torna al curs o des dels canvis i visualitza. Amb des dels canvis i torna al curs tornaríem al principi de l'aula i a des dels canvis i visualitza entraríem directament a la tasca Turnitin. Jo de moment clico aquí perquè veieu com es crea la tasca, com hi ha la tasca creada. Fixeu-vos que aquesta és la tasca Turnitin. Aquesta és la iconeta amb vosaltres identificativa de Turnitin. I treballar el Turnitin és molt ràpid. Únicament és clicar damunt. I automàticament s'obren la visió general de Turnitin amb el nom que havíem posat, doncs enviament, de l'enviament aquí de la tasca, quina data d'inici, data venciment. Això és una visió que té el professor. I aquí el llistat d'estudiants. Mirem que tenim aquí, doncs, el mestre en Factoria, també el meu company Ramon. I si pugen algun treball, sempre ens apareixeria amb aquesta línia. Nosaltres com a docents també tenim la possibilitat de pujar nosaltres mateixos un treball. Per pujar un treball, mitjançant aquest núvol amb una fletxa, clicaríem i nosaltres podríem pujar un treball amb el nom d'aquest estudiant. Podríem posar el títol de la tramesa, senzillament Ramon, i aquí afegir el document que nosaltres volem. No sé si tinc algun document per poder-hi treballar. I aquí arrossegar el document que volem que estigui visible, bueno, que comenci a fer el plagi, no? I la detecció de plagi. En el moment que ja tinguéssim creat, diríem afegeix la tramesa. Ara ho miraré. No tinc cap document aquí. Doncs en aquest cas pujaríem aquí, afegeix la tramesa i ja quedaria el fitxer pujat. Com es veuria? Jo en aquest cas vaig a crear un document ràpidament. Podré pujar. Perquè així ens pugueu veure. Fixeu-vos que també tindríeu l'opció de, aquí dalt, exportar totes les tasques que us han enviat els estudiants, exportar-les a format text, a PDF, o en format fitxer tal qual us envien. Penso que aquesta és la format Word, format PDF o en format tipus text que us ha enviat l'estudiant. Per un moment, sembla que l'ordinador ara mateix tornaria al principi aquí. Perquè veieu un altre... A veure si jo tinc aquí creada una altra tasca Turnitin. Va.
aquí ja tinc una altra activitat Turnitin. Fixeu-vos, ja ho tenia ja aquí creada. Una altra mesa, la que m'havia fet el meu company, Ramon, l'identificador. El que comentava abans, si està dins de del període que jo demano que estigui activa l'activitat, si m'ho ha enviat dintre del plaç, em sortiria normal. Si estigués fora de plaç, em sortiria de color vermell. Això també és molt important per vosaltres per poder identificar si una activitat està enviada dintre o fora de plaç, aquí sortiria de color vermell. Aquí és l'informe de l'informe d'originalitat, si volguéssiu posar-li la qualificació. I aquí, si el voleu descarregar, el treball. Això és per anar actualitzant les trameses. I el que comentaven anteriorment, jo puc esborrar aquest enviament perquè el Ramon tingui la possibilitat de tornar-lo a pujar. Seria aquest cas que hem comentat anteriorment. Un estudiant puja un treball, s'ha equivocat, li sap molt greu, no sap com tornar-ho a pujar, nosaltres com a administradors entrem, li suprimim el treball i pot tornar-ho a pujar. I com veuríem l'informe d'originalitat? Únicament caldria que cliquéssim damunt de l'informe, damunt de la barra aquesta. No sé si ara mateix veureu també l'informe. Veieu l'informe ara mateix que s'està obrint? Crec que sí que el veieu. Perfecte. Bueno, posa cargando el visualizador de documentos. Sí, bueno, tarda una miqueta. I ara mateix ja obrirà l'informe. Ah. S'està obrint. Ah, sí. I veieu com sortiria l'informe, la tramesa de Ramon i els llocs d'on s'ha copiat. Ell marcaria de quina és la font i aquest és l'informe que nosaltres tindríem dintre de Turnitin sobre el plagi. Nosaltres tornant a clicar aquí a originalitat, ens aniria marcant de colors on ell ha detectat algun tipus de plagi sobre el document. Aquí podríem anar fent, anar marcant les opcions de plagi on ell detecta que hi ha alguna part copiada i des de quina font podríem accedir aquí directament a les fonts d'on s'ha fet. Fixeu-vos que l'informe és molt visual, és molt amigable i us marca... Us marca, és molt amigable, és molt... Crec que és molt visual per vosaltres veure el treball i també anar veient de quines fonts teniu la tasca. Per la meva banda, no sé si teniu... Veig aquí que hi ha una altra pregunta. Sí, l'Héctor ha fet una altra pregunta i jo en tinc una. Comento primer la de l'Héctor i després... Malició, parlem, ens dius la teva. La de l'Héctor és, i si volem pujar un text perquè Turnitin el compari amb els treballs dels alumnes, és a dir, no el treball d'algun alumne, sinó, per exemple, una sentència en la qual volem que es compari amb els treballs que puguin els estudiants, per exemple, si són comentaris a sentències. És a dir, no el treball d'algun alumne, sinó, per exemple, una sentència amb la qual volem que es compari els treballs. Doncs el que podem fer és... el que he comentat anteriorment, el que podem fer és pujar-la nosaltres. Nosaltres tenim l'opció, no cal que sigui amb aquesta mateixa tasca, nosaltres podem crear una tasca que sigui oculta, pujar-la
ens aviseu a nosaltres a factoria, ens dieu escolteu, m'agradaria pujar una activitat però que no la pugi un estudiant, sinó que la vull pujar jo o un altre usuari. Nosaltres a factoria tenim usuaris ficticis perquè puguin pujar materials d'aquest tipus a Turnitin dintre d'una aula perquè no pugui ser detectat per un estudiant. I vosaltres mateixos, quan us afegim aquest usuari, en aquest cas afegim l'usuari factoria, fixeu-vos que dintre de l'usuari factoria pot pujar ell un treball, en aquest cas seria parts d'una sentència, pujaria, ja quedaria guardat dintre de la base de dades de Turnitin, dintre de la base de dades de la UPF, i llavors cada cop que els estudiants vulguin comentar i agafar parts d'aquesta part d'aquesta sentència, en aquest cas, com ja està dintre de la base de dades, el sistema identificaria que hi ha plagi sobre aquest document. No sé si aquest és el dubte, Héctor. Seria, en aquest cas, només caldria que ens diguessis, ens posessis en contacte amb nosaltres, Héctor, i ens diguessis, doncs mira, vull que en aquesta aula m'afegiu un usuari i nosaltres t'afegim aquest usuari, i amb aquest usuari tu puges aquest treball, aquesta sentència, aquests comentaris de sentències, ningú estudiant sabria que has pujat això, com això ja es queda dintre la base de dades, cada cop que algun estudiant vulgui replicar o copiar aquesta part que ja està dintre de la base de dades, el sistema detectaria cap a la gent. Molt bé. Maricio, digue'm. A veure, bueno, jo és com que no ho he fet servir mai, una cosa que voldria saber és, aquest text que han penjat els estudiants i que surt a l'informe, jo me'l puc, diguem-ne, baixar en algun lloc, gravar-me'l i, per exemple, introduir comentaris o correccions meves i tornar-lo a penjar perquè l'estudiant el... Tornar-lo a penjar dintre de Turnitin no podries, però descarregar-te'l sí. El que també podries fer a Turnitin, que ara ho farem, fixeu-vos, vaig aquí al visualitzador, tinc aquí el visualitzador, jo per descarregar-me'l, tindria que clicar en aquesta opció d'aquí, es veu molt menut, és una impressora, si fes un clic en aquesta impressora, puc descarregar el PDF de la vista actual per imprimir, descarregar el PDF de l'arxiu digital o descarregar l'arxiu entregable. En aquest cas, tu podries descarregar-te el PDF i fer les modificacions. També tens una opció dintre de Turnitin, que és aquesta que posa Greymark. Tu clicaries aquí a Greymark. I tu podries anar afegint comentaris. Vull afegir algun comentari. Clico aquí el comentari i comentari 1, parlar, o marco aquesta opció, li dic que és també comentari, li dic que vull que sigui de color lila, comentari 2, parlar, i amb això, si fessis visible les opcions de Greymark a dintre de les configuracions de Turnitin, l'estudiant podria veure-ho. Vale, però i si no ho fes visible, si no ho fes visible també podria, per exemple, que ve l'estudiant al despatx a parlar, jo ho recupero i ho miro des d'aquí per fer els comentaris. I tant. I tant, no hi hauria problema. Una altra pregunta, que per ignorància meva, l'altra cosa que es diu és per fer-ho per un mateix, o sigui, tu com a autor, revisar-t'ho, això des d'on t'ho fas? Des d'aquí també o com? Això des de com ho fas. Mira, només caldria que anessis a... Un moment, sisplau, que comparteixo aquesta pantalla i així també us ho mostro, perquè també us és molt útil. Un moment, sisplau, deixo de compartir aquesta pantalla. Molt bé, ella ha deixat de compartir-la. Vaig a compartir una altra i us mostraré com heu de demanar
una aula de detecció de plagi a la factoria. Doncs ens hauríeu de demanar a nosaltres una aula de detecció de plagi. Torno a compartir la pantalla, una aplicació. Vale. Tots veieu la pantalla d'inici de la UPF? Sí. La teniu compartida? Ara sí. Dintre de biblioteca informàtica, faig una miqueta més gran. Dintre de serveis, biblioteca informàtica, tenim aquí la Factoria Plus. I dintre de la Factoria Plus tenim aquí Aula Global. Dintre de la Factoria tindríem aquí Aula Global. Tenim aquí publicació de materials. I aquí dintre de publicació de materials hi ha una opció que posa detecció de coincidències en l'àmbit de la recerca. Si fem un clic, ens surt una fitxa que ens explica. Podeu demanar la creació d'una aula global adaptada, podeu utilitzar el programa Turnitin per conèixer-ho i només caldria que aquí cliquéssiu a sol·licitar-ho, us obriria al CAU. I només caldria que ens diguéssiu, doncs vull una aula de detecció de plagi amb el meu nom, el meu cognom, etcètera, etcètera. I nosaltres des de Factoria rebem la petició i us creem aquesta aula de detecció de plagi. El funcionament de Turnitin és exactament el mateix. Únicament aquesta aula és per vosaltres i aquesta aula podeu anar pujant els materials que vosaltres voleu. I aneu fent la detecció de plagi. Està molt bé. Està bé. Doncs mira, no ho sabia, això. Molt bé. Això és molt útil, és una nova opció que s'ha fet des de l'apartat de biblioteca perquè els recercaires, que es diu ara, puguin tenir l'opció de tenir un Turnitin per les seves publicacions i puguin anar-lo treballant directament. Perfecte. Molt bé. Alguna pregunta més? Alguna qüestió? Doncs, un moment que mostro la meva... A veure, no sé si ara... Solo un... Hola. Sí, hola, una pregunta? Doncs, per... Sí, digue'm. Yo tengo que pedir que me crearais el espacio este para... comprovar jo en recerca, i em vau enviar al lloc des d'on podia accedir, però no el trobo. Sé que era un accés diferent i s'havia d'accedir d'una manera diferent. Me'l pots recordar? Sí, hauries d'entrar dintre del teu campus global i dintre del campus global, un moment, sisplau, torno a compartir la pantalla perquè pugueu... Dintre de Campus Global, dintre de l'apartat docència, estàs veient ja la pantalla? Sí. Sí. Sí? Dintre de docència, aula global, hauries de tenir aquest accés que posa nova aula global. Vale, sí. Si no el tens, ens ho dius. Ens envies un missatge i ens dius, ei, no tinc accés a nova aula global. I et donaríem accés. Vale. És que no puc ara entrar al campus, no em reconeix la... Vale, doncs ja ho comprovo i si no ja us dic. Entra en el campus global, docència, i en lloc que et posi aula global, t'hauria d'aparèixer aula global i a sota nova aula global. Si no t'apareix aquesta opció de nova aula global, posa't en contacte amb nosaltres. Vale. Aquí és on es creen aquestes aules de detecció de coincidències. Perfecte, gràcies. Molt bé. No sé si hi ha més preguntes. Veig que sí.
Electora Passatuna. Ah, no en tinc una. En tinc una. La gravació que heu dit que ara ho gravareu i que la podríem tornar a consultar, on la trobarem? Sí, això ja al clic ja us enviarà un missatge i ja us ho dirà. D'acord. I aquí l'Hèctor també em diu, el tema pot ser una mica específic, integrat, el mòdul translator de Turnitin s'ha plantejat, perquè el que m'he trobat algun cop és que m'he intentat colar una pràctica en castellà, la mateixa en català, traduïa per Google Translator. Sí, és un altre dels trucos que tenen els estudiants, perquè de moment encara el tema de les traduccions no és un tema que estigui molt ben treballat dintre dels detectors de coincidències. És un tema que ja ho té damunt de la taula Turnitin, perquè ja els hi hem reportat diferents cops, i concretament està treballant directament amb Google Translator, amb Google, per tenir la integració de quan es pugi un treball, també fer comparacions amb Google Translator i veure si s'ha traduït directament de Google Translator. Si no s'ha utilitzat Google Translator, és molt complicat saber si s'ha plagiat o no. Però si l'estudiant ha agafat Google Translator, ja està en fase beta perquè pugui ser detectat. En principi, a principis de l'any vinent, ja hauria d'estar actiu. Això sí, sempre que l'estudiant hagi fet la traducció mitjançant Google Translator. Si un estudiant fa la traducció ell mateix, no ho pot detectar. Ok, doncs si no hi ha més preguntes, per la meva banda un plaer haver-vos ensenyat l'eina de Turnitin. M'encanta que la gent l'utilitzi, m'encanta que la gent pugui treballar-hi, que tingui dubtes, que tingui qüestions, que puguem fer que la puguem anar evolucionant entre tots i que és una molt bona eina per vosaltres, tant per la recerca com per la docència, per anar detectant un dels problemes principals que penso que hi ha dintre mateix de la universitat, que és el plagi, i que entre hi ha molts estudiants que es dediquen a agafar materials i no tenen un esperit crític buscant una opinió pròpia sobre algun tema que vosaltres plantegeu. Trobo que és molt interessant Turnitin per detectar aquest tipus de coses. En fi, moltes gràcies per vosaltres i ja des del clip ja es posaran en contacte amb vosaltres per fer... Sí, digue'm. Encara he pensat, només si li poses un PowerPoint també te pot comprovar si hi ha coincidències. Sí, el PowerPoint també, perquè és un tipus de fitxer tipus text que podries detectar-ho, sempre i quan el PowerPoint no sigui tot d'imatges. Però un PowerPoint que tingui text el pot detectar. Sempre has de pensar que tot el que tingui text, que sigui caràcters, ho podria fer. Temes d'imatges no, però un PowerPoint que has tingut que escriure amb el teclat, introduït el codi mitjançant el text, sí que ho pot detectar. O sigui que el format del document no li importa, només que pugui llegir el text. Sí, aquí el lector també es diu, si hi ha imatges al PDF, doncs podem passar-li el OCR, però... sí, el que fa el programa Turnitin és fer un OCR, fer un reconeixement de caràcters òptics del programa. Per això és molt recomanable que els treballs siguin enviats en Word o en PDF, però recomanable, jo normalment sempre recomano que sigui en format Word, perquè en format PDF moltes vegades quan generen el PDF, segons com generen el PDF, poden generar el PDF que sigui bloquejat per l'OCR, és a dir, que creï el PDF només com a imatge i en aquest cas no el podria llegir. Per això jo recomano en aquests casos, si voleu treballar en una activitat Turnitin, que sigui un Word. Perquè en PDF ens hem trobat temes d'aquests que segons quin generador de PDF utilitzi, el generador de PDF únicament crea una imatge tal qual del document Word que s'ha creat. Molt bé, doncs deixem aquí la sessió.
Recordeu que aquesta sessió s'ha gravat, des del clic ja us passaran l'enllaç per poder veure el vídeo, si teniu qualsevol dubte, i per part de Factoria també aquest vídeo el penjarem a les guies d'ús de l'aula global, perquè si teniu algun dubte o alguns altres companys tenen interès en conèixer l'eina de Turnitin, també ho puguin treballar. Les bon dia a tothom i anem fent el seguiment de webinars amb properes edicions. Que vagi bé. Adéu. Moltes gràcies. Adéu. Gràcies.